Bon dia, són quasi les 10, així que haig de marxar ja. Avui no gravaré tanta moto, aniré sense la càmera en el cas perquè vull descansar una mica. Per tant, ja ens veurem por ahí. Endavant amb la intro. Ja tinc l'apartament confirmat. Falten 4 hores i 21 minuts per arribar, tot i que seran més perquè pel mig hauré de parar a dinar i tot això. Ara he parat per aquí una gasolinera a posar, evidentment, gasolina i també he comprat el dinar, que serà això, un Monster. Per allà també hi ha gent dinant, així que no sóc l'únic. Hòstia, no sé quan em falta per arribar. 3 o 4 hores, crec. Ara he parat aquí, miro cap al camp i veig que hi ha un remolí, tio. Tornada, ja. Joder. Bueno, falta com una hora per arribar i m'he parat perquè vull provar de fer directes a TikTok. Llavors ara faré el setup, posaré allà el mòbil, amb el micro i tot. A veure què tal surt. També he parat per fer una pixadeta tècnica i per això he vist el tornado. És que mira. Ja he arribat a l'apartament, a veure si aconseguim entrar dins. La de l'apartament que ha vingut ara era super maja, però sobretot perquè és la primera persona que he pogut parlar en anglès, tio. I això m'ha preguntat què feia aquí, que com és que passava 3 nits, i li he dit que venia de Polònia i que me n'anava cap a Espanya, però que volia quedar-me aquí 3 nits i tot això. Per aquí a l'apartament no s'encendrà la llum. Aquí baix. Joder, que baix. Aquí hi ha com un menjador, cuina, un sofà, per aquí tenim el bany, per aquí el dormitori, que m'ha dit que potser per mi era petit, però crec que és igual. I això és tot. Ara no sé què faré. Descansar. No sé. Però aniré a comprar per tots aquests dies, aniré a visitar el poble d'aquí i poca cosa més. Ah, que lele. Podré tocar? Vinc de comprar, he comprat tot això per als següents 4 dies. Què 3? 4 dies. Tot i que evidentment no em faré prou. Tinc una hamburguesa, ous, que per fi n'he pogut comprar ja que estaré des del març 3. Estaré 4 dies i per tant ja se gastaran, tot i que n'hi ha bastants. El pa al portar, pavo per fer alguna mica sa, formatge per les hamburgueses i uns noodles. I 2 aigües. Tot això ha costat 15 euros. Així que bueno, ja tenim alguna de menjar i no ens hem de preocupar tant ara. Acabo de fer la miniatura i m'estic partint el cul de riure, tio. És la pitjor miniatura que he fet mai. És brutal. Va, fins demà.